Hola a tothom, soc la Maria, integradora social al Reforç Educatiu de Llavaneres. Jo sóc la Júlia, pedagoga del Reforç Educatiu de Llavaneres. I aquesta tarda farem una dinàmica pel Dia Universal dels Drets dels Infants. L'objectiu és promoure el coneixement d'aquests drets i la nostra funció és poder-los acompanyar. Veniu amb nosaltres? L'activitat consisteix en promoure la consciència del compliment dels drets dels infants, recollits a la Declaració del 1959. Des del Reforç Educatiu de Llavaneres treballem aquesta dinàmica perquè els infants puguin contribuir a la construcció d'una societat basada en el respecte, la participació i la justícia social. Avui, Dia Internacional de la Infància, volem recordar que els drets dels infants s'han de protegir, respectar i promoure cada dia. Des de Càritas acompanyem a infants i adolescents i les seves famílies que viuen situacions d'especial vulnerabilitat. Per això contem amb el Pla de Prevenció i Protecció a la Infància i a l'Adolescència, que suposa un compromís per la defensa dels seus drets i per afavorir el seu benestar integral. És un compromís compartit per totes les persones que formem part de Càritas, per les seves famílies i també pels infants i adolescents. Protegir la infància és responsabilitat de tothom i des de Càritas volem contribuir que els drets dels infants no siguin només paraules, sinó també realitats.